valencianes i valencians. M'adreça directament a vostès, a vosaltres, quan comença una nova etapa per a la comunitat valenciana, la fi de l'estat d'alarma. Hem viscut sis mesos molt difícils, sis mesos d'esforç col·lectiu per a frenar el virus, de patiment per a les persones que perdien la salut i d'orgull, d'orgull valencià per tot allò que hem aconseguit junts. Amb responsabilitat, hem trellat, sense enfrontaments ni crispació, el poble valencià ha donat una gran lliçó. Hem fet renúncies per un bé superior, salvar la vida de moltíssima gent. I considere que hem estat un model per a la resta d'Espanya, tota una referència a Europa. Ahir estan els resultats, som el territori més segur d'Espanya des de fa dos mesos. No hi ha cap país d'Europa que estigui millor a hores d'ara que la comunitat valenciana tenim una incidència 5 voltes inferior a la mitjana estatal i el nivell d'hospitalitzacions i dels casos actius actualment es troba com al mes d'agost. Els valencians hem estat a l'alçada d'aquest moment històric, el pitjor moment de l'últim segle. I podem sentir orgull, orgull legítim, orgull per ser una referència europea, orgull per saber quan toca fer festa i quan toca salvar-li la vida a un veí, a un amic o a un germà. Orgull, perquè sabem viure la vida, però també sabem protegir la vida. A més actitud de fortalesa, de prudència i d'unió, estem eixint del túnel. I ara entrem en una nova dinàmica. A partir de demà, fem un pas avant. Iniciem un temps d'apertura progressiva. Una apertura que gràcies a la vacunació ja no tindrà retrocés. Apertura social, apertura econòmica i apertura emocional. El primer lloc, demà desapareix el perimetratge autonòmic i es podrà entrar i sortir de la comunitat valenciana en plena llibertat. Els vaig prometre que aquesta mesura no duraria ni un dia més del necessari, i així serà. Estic immensament agraït al civisme de les persones que han patit la distància amb les seves famílies i de la seva terra. Sense Nadal compartit, sense abraçar els fills, els nets, els pares i els germans, sense tantes coses que ens fan els valencians tal com som, un poble profundament familiar que és incapaç de deixar ningú darrere. Vosaltres heu fet un gran esforç, un esforç més que la resta. Ara per fi és hora de tornar a casa i està, sense dubtes, la vostra casa. En segon lloc, ve un nou temps d'apertura social i econòmica. La Generalitat ha aprovat avui el marc normatiu que enceta aquesta etapa d'apertura progressiva, amb tres grans mesures. Tres grans mesures que entren en vigor demà i s'estendran fins al 24 de maig. Primera, el toc de queda es retarda dues hores i queda establert a les 12, és a dir, a la mitjanit. Segona, les reunions socials en els àmbits públics i privats s'amplien a un màxim de 10 persones. I tercera, l'hostaleria amplia l'aforament interior al 50% i podrà estar oberta fins a les 11 i mitja de la nit. Són tres avanços que impulsaran l'activitat de milers de negocis i que ens retornen a un estat de normalitat quasi plena. Ara bé, no ho hem d'oblidar, que ningú ho oblide. El virus continua ahí fora i la prudència ha de ser la mesura protectora fonamental mentre avança la vacunació, que és el gran actiu per la superació de la pandèmia. A la nostra comunitat, la vacunació s'ha accelerat. Esta setmana s'ha posat la xifra rècord de 270.000 dosis. I ja hem arribat als 2 milions de dosis administrades. Hem protegit, en primer lloc, els més vulnerables. Des que Batiste Martí fora el primer vacunat en plena dalt, tots els majors de 75 anys ja tenen a partir de 75 anys ja tenen la pauta completa. Ja està molt avançada la vacunació a les persones d'entre 60 i 75 anys i la previsió immediata és esperançadora. A finals d'aquest mes estaran vacunats tots els majors de 60 anys i al llarg de juny ho estaran els majors de 50 anys. Aquesta era la ruta, aquest és el gran objectiu, salvar vides i protegir-nos. I així ens acostem a un estiu un estiu que necessitem tant per respirar. Necessitem l'estiu en termes econòmics i per això hem assignat més de 1.000 milions d'euros per ajudar a resistir a empreses autònoms i treballadors. I hores d'ara ja s'han resolt més de 220.000 expedients de petició d'ajuda. La Generalitat estarà on siga necessari, amb solucions, i també necessitem l'estiu, sobretot, a nivell emocional perquè tots estem farts d'esta pandèmia. Però ara sabem una cosa. Si hem estat capaços d'eixir d'esta tan difícil, serem capaços de tot d'ara endavant. Valencianes i valencians, acabe amb tres records molt especials. A les famílies que heu perdut una vida, tota l'estima i el sentiment. Als sanitaris que s'esteu deixant la pell curant i vacunant tota l'admiració i l'agraïment. I als nostres majors, a tots, una força abraçada. Éreu els més importants. I així, a la comunitat valenciana, ningú ha discutit mai què val més una cervesa o una vida. Gràcies als joves que heu dit que no a tantes coses per dir que sí als vostres iaios i a les vostres iaies. Gràcies als xiquets i a les xiquetes que heu estat l'alegria responsable d'aquest temps. I gràcies a vostè, gràcies a tu. A tu et necessitava el teu poble i de tu el teu poble està orgullós. Moltes gràcies.